La intel·ligència artificial ha evolucionat molt de pressa en els últims anys en el sentit de fer associacions de patrons. Potser heu sentit a parlar de l'aprenentatge profund, el deep learning, en què bàsicament és això, a partir de big data, de moltes imatges, per exemple, se l'entrena a reconèixer doncs, què hi ha a la imatge, gossos, gats, el que sigui. Clar, aquesta és una intel·ligència artificial que no comprèn la situació ni la realitat. Llavors, ara s'orienta molt la recerca cap a el que diuen l'explanabilitat o el fet de que la màquina comprengui una mica la situació, pugui desambiguar situacions i pugui explicar quan es produeix una errada o el que sigui, doncs els motius tirar enrere, diguéssim, del raonament. Ara, diguéssim, està molt centrat en això, la investigació d'intel·ligència artificial. Clar, l'ètica de cop i volta s'ha posat sota el focus perquè aquestes tecnologies, pensem en totes les aplicacions de mòbil, les xarxes socials, doncs estan a l'ordre de dia i les utilitza tothom. I poden generar doncs, molts això, dilemes ètics, com per exemple els fake news, no? Les notícies falses que la gent es creu o que les persones posen dades a la xarxa i aquestes dades són utilitzades de vegades de manera no molt ètica. I per no parlar dels biaixos que s'introdueixen, perquè alguns d'aquests programes aprenen i aprenen, clar, de les dades que se'ls donen. Llavors, si hi ha uns biaixos a la població, doncs els agafen. Per exemple, programes que mostren feines possibles a dones i homes no són iguals. Però millor a les dones els ensenyen doncs, feines d'infermeria o de mestre i als homes doncs, d'enginyeria i aeronàutica. I això ja no és que ho programi, és que els biaixos de la població es queden codificats en el big data aquest que deia. La ciència-ficció permet dissenyar escenaris possibles perquè és molt difícil predir on ens conduirà l'evolució tecnològica. Per exemple, els mòbils, la gent no s'havia previst que farien aquesta utilització privada tan massiva. Es pensava que seria més una eina comercial, els mitjans de comerç, etc. I clar, el fet de que no es pugui predir bé l'evolució de la tecnologia fa que la ciència-ficció ajudi a dissenyar escenaris possibles i afavorir el debat i l'opinió pública, no? Crear consciència crítica de quines coses, cap a on volem anar, cap a on no, etc. La revista Mètode a mi bueno, m'agrada moltíssim perquè explica temes d'actualitat amb una profunditat científica molt bona i al mateix temps d'una manera molt accessible al gran públic. A més, el format és molt bonic, no? Normalment les gràfiques i la imatgeria, diguem-ne, és molt, molt bonica, cosa que afavoreix la lectura. I el fet de que una revista d'aquesta qualitat porti 25 anys, no? Perquè 4 números per any i el número 100, doncs jo crec que és una efemèride molt a celebrar, com estem fent.